Bueno, él es Joan Casado, es un amigo con mucha experiencia en la lucha social. En los últimos años ha centrado su trabajo en recuperar la música tradicional valenciana. Es fundador de la Colla Casara, un referente de música tradicional en la comarca. Ella es Loren Pérez, feminista, compromesa, sindicalista, lluitadora social, treballa com a educadora al Patronat Francisco Esteve. Per compromís moral ha centrat la seva lluita en la defensa de les persones amb discapacitat i malalties mentals, tan arraconades, amagades al nostre país. Loren entén que la societat seria molt més igualitària si aconseguirem que els serveis socials foren un dret i no un servei de beneficència. Cal aconseguir un veritable estat de benestar, on la societat garantisca la protecció de les persones més vulnerables. Participar en las primarias. ¿Por qué? Porque entendemos que es una base importante para acercarnos a una verdadera democracia, donde los ciudadanos seamos partícipes y responsables de las transformaciones sociales. No toca delegar, cal participar de forma activa, no tan sols amb el vot, sinó implicant-nos durant tota la legislatura. A Paterna n'hi ha una xarxa social molt activa, però si no trobes el teu lloc al poble, de segur el trobaràs a la comarca. Altra forma molt important de participar seria directament des de Compromís. Les primàries no són una competició de candidats, és la suma d'experiències, compromisos i ganes de treballar. Cal guanyar la lleialtat. Anem a fer fora el PP. El Ajuntament serà per a la ciutadania. Lluitem per la transformació social.